Yeah! Ja estàs preparat per al rally? Què? Que no saps què és? Bé, doncs tot se remunta a final dels anys 60. A un grup de joves se li va ocórrer la idea de muntar un rally, en el qual les proves eren més d'habilitat i durava solament un dia. Al llarg dels anys, aquesta festa va anar prenent un to més humorístic. Per això actualment té aquest nom. Calla ja, Pelma! Què? Vols saber lo que realment és el rally? Molt senzill. Prova descripció, on es tracta de ser enginyós. Fer imitacions, demostracions, corrinaes, jocs... Sense comentaris. Inscripció nit. Sopar. El postre. Incidents. Exhibicions. Princeses. Proves. Fer el llambricol. Movimiento sexy. Escola ralliera. Per als pares que no tenen faena, l'organització li'n dona. Cir del Sol. Carreres. Enviscar-se. Artistes. Arquitectes. Cavalcada. Protagonistes. Ritme. Espectadors. Animació. Disfressa col·lectiva. Disfressa individual. Cotxes potents. Sí. Oh, qué preciositat. M'encanta. Proves de la primera nit. Pitingo. Treball en equip. Proves. Més proves. I lo que no són proves. Teatre. Molt de teatre. Proves del primer matí. Esports del risc. Pinyos. Més pinyos. Moltes panxaes. Passa carrer del segon matí. Alguna baixa? Paelles. Els que cuinen, els que mengen. Els que toquen, els que ballen. Prova final. Creativitat. Innovació. Gràcia. Ingeni. Coordinació. Rialles. Emoció. Ser menor. Ara que ja saps què és el rally, t'apuntes? T'esperem el proper 23 d'agost a la primera reunió informativa del 56 Rally Humorístic.